Som la resistència independentista catalana i estàs escoltant un nou capítol des de Radio Adrian a la Catalunya Lliure. Finalment, poso sobre la taula del Parlament l'organització d'un referèndum sobre la independència i proposo al govern espanyol que ens posem d'acord en tot. La pregunta, amb totes les fórmules possibles, des de la independència a major autonomia. La data, que pot ser entre el 2020 i el 2025. El tipus de majoria necessària. Fins i tot estem disposats a acceptar que aquesta consulta resolgui les coses d'una vegada per totes, durant una generació, sigui quin sigui el resultat. Carles Puigdemont, en el llibre La crisi catalana, pàgina 69, línies de la tercera a la tretzena. Bona tarda, benvinguts a aquest programa especial dedicat a desmuntar el llibre La crisi catalana, de Carles Puigdemont. És un sobreesforç pels que fem aquest programa fer-ho, però considerem que és una funció social ineludible si volem tenir la independència, amb la certesa que ningú més criticarà aquest llibre de la manera que cal fer-ho. Aquest programa va dedicat a dues persones, a dos grups de persones i no va dedicat a un cert grup de persones. Aquest programa va dedicat als milions de catalans que avui encara creuen que Carles Puigdemont és independentista i treballa per la independència i que necessàriament hauran d'entendre, acceptar, superar que Carles Puigdemont és un dels pitjors traïdors de la història de Catalunya i hauran de superar per venir amb nosaltres i fer la independència. Aquest programa també va dedicat al munt de persones que m'ataquen, m'insulten, em difamen perquè no saben que fa 5 anys que estem dedicats en cos i ànima a fer la independència de Catalunya i que també necessàriament descobriran que nosaltres juguem per la independència de Catalunya i el procés no. I el grup al qui no va dedicat és això, no va dedicat a les persones al servei d'Espanya que les xarxes socials defensen l'agent espanyol Carles Puigdemont per impedir que es descobreixi l'engany del procés. I per això ens ataquen de totes les maneres possibles i aquests dies, quan han vist que es preparava aquest programa, algú ha donat consignes perquè augmentin els atacs a Facebook i a Twitter. Estan molt nerviosos. Directe 68 no para de créixer. No en parlarem avui perquè aquest és un programa especial. Ja parlarem del que estem fent en el programa 71 del cap de setmana, programa que anirà dedicat amb molt de carinyo a Ramon Vallès. No número 70, com havien dit, sinó el programa 71. Avui gravem i emetem això en el dia que els espanyols diuen de la hispanitat. Com s'ha posat de moda en l'entorn processista dir jo avui treballo, doncs avui fem aquest programa i acabat d'això en directe a 11:15 estarem a Nostra TV, però nosaltres treballem per desmuntar l'engany. No com aquests que fan veure que treballen i en realitat cobren d'Espanya per impedir la independència. L'estructura d'aquest programa és la següent. Primer farem una prèvia, farem un tema previ, val? Sobre parlant de l'autoria del llibre, quin públic objectiu té, quins conceptes bàsics resumeixen el llibre. Després farem una lectura per capítols de les coses que m'han cridat l'atenció. Després parlarem dels atacs rebuts aquesta setmana pel fet de criticar aquest llibre. Farem una conclusió sobre Carles Puigdemont i sobre el procés. I passarem la carta de la victòria segura. Ens hi posem. Com a conceptes previs, voldria parlar de l'autoria del llibre. El llibre va signat per Carles Puigdemont, per tant, ell és responsable de tot el que s'hi diu. Però de la barreja d'idees que hi ha, que traspuen clarament la d'un unionista disfressat d'independentista i un globalista, més aviat semblaria que ho haguessin fet Josep Anton Duran i Lleida com a unionista, i George Soros com a globalista. Potser li ha escrit un negre aquest llibre, potser l'han fet entre un equip de persones al servei d'Espanya, això de la conversa amb Olivier Mouton, no sabem per qui treballa Olivier Mouton, independentment del diari que treballa, ja ens entenem. Per tant, Carles Puigdemont és responsable perquè és un llibre que surt al seu nom, però la perversió i maldat d'aquest llibre per destruir l'independentisme sembla fer pensar que està escrit per diverses mans, amb diverses fixacions determinades. Val? Però, com diem, assumim que sigui seu. A quin públic objectiu va aquest llibre? Aquest llibre
hauria d'estar publicat en castellà i hauria de ser regalat. Tot el llibre parla de negociar amb Espanya, negociar en el sentit de rendir-se i baixar-se els pantalons. Eh? Però si tu fas un llibre que va orientat a negociar amb Espanya i amb Europa i resulta que no està en castellà, és que ja estàs mentint. I l'objectiu del llibre ja és mentida en si mateix. O sigui, estem parlant que és un llibre que ja és una mentida en si mateix. No és només que va ple de mentides, és mentida l'objectiu del llibre. Perquè diu una oportunitat per a Europa, però és un llibre que es tracta de rentar el cervell o mantenir enganyats els catalans. És un llibre que va orientat als de la fe cega, que encara, contra tot pronòstic, consideren que Carles Puigdemont és independentista. Val? Esperem que després d'aquest programa, si aquest programa arriba a l'últim racó de Catalunya, siguin pocs. I abans d'entrar als conceptes bàsics del llibre, val? Vull fer una prèvia sobre Carles Puigdemont. Qui no sigui habitual de Ràdio Adrià ni s'incorpori avui, sisplau, que escolti el capítol 3. En el capítol 3 ja desmuntem Carles Puigdemont i després en altres capítols del darrer any ho hem continuat fent. Carles Puigdemont arriba d'una manera típica de la infiltració i amb tota una sèrie de caramboles que només poden ser fruit de que l'estat espanyol li ha posat a dit. Carles Puigdemont l'any 2004 munta el diari Catalonia Today amb un genocida anticatalà que es diu Stephen Burgen, que és pare intel·lectual de Tabàrnia i que fa passar Xavier García Albiol per independentista xenòfob, enganyant a tot el món en un article de Guardia. Que Carles Puigdemont munti un diari amb un xenòfob anticatalà fa bastant improbable que pugui ser independentista. Carles Puigdemont arriba a ser alcalde de Girona per les amenaces de mort que rep Carles Mascort, que era el candidat, i se l'inventen com a candidat a Puigdemont. La principal investigació dels Mossos d'Esquadra apuntava a Eduard Barloso, amic de Puigdemont i que actualment encara és vicealcalde de Girona. Ja en tenim dos. La tercera és la casual arribada a presidir l'Assemblea de Municipis per la Independència, on Vila de Badal plega 4 mesos abans de temps dient que deixa la política i després va a les llistes de Junts pel Sí i a la directiva de Demòcrates. 3. I 4. Les CUP, en una assemblea fantasma on hi havia tanta gent de Podemos com de les CUP, s'inventa un empat a 1515 per poder posar dit a Carles Puigdemont, un Carles Puigdemont que tenien denunciat pel contenciós administratiu a Girona. 4. A partir d'aquí ja ho coneixeu. Un referèndum que no estava al full de ruta, i avui en parlarem. 2 falses declaracions d'independència, un referèndum que no havia d'haver passat, violència al referèndum. 2 falses declaracions, fugida, posar la seu a Waterloo per fer-nos la riota del món, 2 petons a la bandera espanyola i ara la puntilla, aquest llibre, Traïció. Per tant, no és per aquest llibre que sabem que Carles Puigdemont és un agent espanyol per rebentar la independència. Ja hem explicat als que escoltaven el nostre programa que han rebentat la independència al Quebec, al País Basc, a Irlanda i a Escòcia, sempre amb tals infiltrats que fingeixen equivocar-se o no encertar-la i tots, pobrets, tots tontets, no han tingut la independència. Per tant, no és que fem aquest llibre per res. Fem aquest llibre perquè Carles Puigdemont treballa per Espanya i Directe 68 i Ràdio Adient treballen per la independència de Catalunya. Per tant, el nostre enemic principal en aquest moment és Carles Puigdemont perquè és el que té enganyats milions de catalans que creuen que és independentista. I abans d'entrar en la lectura més o menys on ha triat cites per capítols, vull expressar tot el que em diu el llibre a mi en conceptes, val? I després ho veurem. Aquest llibre primer té un contingut importantíssim d'autobombo, és una altra cosa que em fa pensar que no l'hagi escrit ell. És a dir, ja coneixem, una persona que enganya tot un país no té dignitat i no té honestedat i no té l'equilibri mental, o sigui, té punts de psicopatia i no m'hi vull posar perquè no és el meu camp. Però l'autobombo que hi ha dient que està en perill i tal, i que jo no pensava i tal, és messiànic, els que diuen de mi que es llegeixin el llibre. Un autobombo exagerat. Exagerat. Una creació mítica d'un personatge gris, com és Carles Puigdemont, que el posen com si fos un heroi. Hi ha una sobredosi d'apel·lació a la negociació, és a dir, rendició. Negociació en condicions lamentables per Catalunya, com veureu després amb les cites. És a dir, és una entrega, és una rendició. I parla molt d'això. Després el llibre és un compendi de mentides, directament. Després hi ha mentides per omissió. No es parla de les consultes populars, no es parla de la Muriel Casals. Ja no diguem de no es parla del que estem fent a la resistència.
Val? Hi ha mentides també per mitges veritats. Després hi ha populisme desfermat, és a dir, parlar de totes les coses que sabem que van a pèl al quilo, Franco es muy malo, España es muy mala, no hi ha separació de poders, tot això que ho pot fer una persona amb enormes limitacions, t'ho pot dir, és populisme de pèl al quilo, ja ho sabem això. Hem de tenir en compte que un llibre parli malament d'Espanya i bé de Catalunya no vol dir que no l'hagi pogut escriure els serveis secrets espanyols. Ells tenen una frase que és «dame pan y dime tonto». A pan anem a 16.000 milions de pan anual. Per tant, ells fer un llibre on algú diu «oh, Espanya és molt mala i Catalunya serà molt bona» per impedir que siguem independents, a ells aquest llibre els és igual. Aquell llibre és una arma. És una arma de genocidi mental dels catalans. I, per tant, està farcida d'aquestes coses, de populisme i de que la Catalunya republicana serà molt bona pel medi ambient. Conceptes que subscrivim els de Directe 68, només que ella està per impedir-ho i nosaltres estem per fer-ho. És un llibre que està farcit d'abús de la ignorància del poble. És a dir, parla d'ETA mentint sobre el que va ser ETA, parla del 23F abusant de que no, la majoria de la població no sap que el 23F va sortir com estava previst, no és un cop d'estat fracassat. Menteix sobre l'11M, que diu que va ser un atemptat islamista, que sabem que no ho va ser. És a dir, hi ha un abús permanent, ja ho diem sempre, que abusen de la por o de la ignorància de la gent. Doncs aquí abusa de la ignorància. Parla d'un munt de coses, també menteix sobre el referèndum escocès de manera flagrant, abusa de la ignorància de la majoria de la gent per poder-los mentir novament. Té contradiccions que només algú que no estigui en els nivells de mitjà cap amunt d'intel·ligència, d'experiència, de lliure pensament pot acceptar. Mal editat perquè hi havia pressa per treure-les. Hi ha alguna errada de dates i tal que mirant-s'ho mínimament es descobreix. És un llibre escrit per un espanyol que se sent espanyol. I torno a lo d'abans. Si no l'ha escrit ell i l'ha escrit algú i ell l'ha signat, és igual. Pringues tu, Puigdemont. Un llibre hispanocèntric que es refereix als parlamentaris catalans a Madrid com la minoria catalana, que és el que fa un espanyol. Que escriu un llibre que es diu «No l'oportunitat catalana, no llibertat per Catalunya, no independència per Catalunya», un llibre que es diu «La crisi catalana». El problema català està farcit de dir el problema català a la crisi catalana. Qualsevol persona amb un mínim de psicologia sap que associar catalana, Catalunya a crisi, a problema, no ens pot ajudar de cap manera. Això està perversament i és el títol del llibre. Hispanocèntric quan diu que ara ja podré, he de tornar a parlar amb els meus advocats a Espanya. Com a Espanya? Alonso Cuevillas és espanyol, viu a Espanya. Per tant, és un llibre que només un unionista pot haver escrit, és a dir, està ple d'això. Hi ha algun altre lapsus potent també en el llibre, val? Un lapsus freudià de dir que fraus com el del 10 d'octubre no poden tornar a passar, o dir que Joaquim Forn va gestionar els atemptats del 17 d'agost, que, home, segons que ho interpretis, és com acceptar que els va organitzar. Val? Per altra banda, hi ha respostes a coses que hem dit des d'aquest programa. Que si es va entregar o que si està a Waterloo i tal, és a dir, ens contesta, val? Sense dir qui som. Després també va molt de fam, fa una cosa que jo alguna vegada en dic algun, però miro d'evitar-ho. Hi ha un abús d'anglicismes, perquè sembla que fa més guai. Els think tank i les fake news i el work in progress i aquestes coses que sembla que fan més guai. Hi ha també una deslegitimació del que diem a Directe 68. Nosaltres critiquem amb arguments el tema dels presos i ell ho fa posar en veu dels espanyols perquè sembli que som espanyols els que diem aquestes coses. Vull dir que amb tot això ja veieu que és un llibre que considero que ha fet un bon servei a la independència haver-me'l llegit i explicant-vos-ho a vosaltres. Ja ho veieu, val? O sigui, tots els defectes que pot tenir un llibre, n'hem parlat, val? Ara llegiré algunes cites, val? Començo aquest programa que no sé exactament el que durarà, perquè per mi és nou això, l'he hagut de llegir de pressa i corrents. Feliçment anem molt apretats ara amb entrevistes. Estem trencant la censura, entrevistes, presentacions en directe a Vilafranca, Sant Feliu i al Vendrell, i no he pogut preparar tan a fons com hagués agradat aquest programa, però estic segur que quedarà digne perquè és necessari fer-lo. Val? Ens hi posem. Com dic, el comentarem per capítols. Ja és el primer cop que hagués hagut de subratllar ja la portada, ja ho he dit abans. Si posar un llibre que es diu La crisi catalana,
I és un llibre que només pot estar fet per un unionista, perquè ningú consideraria que això és una crisi catalana. Estem parlant de que hauríem de ser ja independents i ella es refereix a la crisi catalana. Val? Començant, i el que sentireu són fulles que passem. Ja en el pròleg ja es parla del seu patiment personal i hi ha un panegíric de lo que és Espanya. Val? Diu, en un país agradable i simpàtic com és l'estat espanyol, on molts europeus van de vacances i del qual coneixen els seus productes de qualitat, els seus paisatges, les seves cultures, no sembla, oi, el país del qual un està corrent per independitzar-se. I ja en el pròleg ja ens la fot fort. I cito. Aquesta és una crisi que tot just és a l'inici, que no s'ha acabat, que ha entrat de ple en la dimensió internacional i, per tant, evoluciona cada dia. O sigui, Catalunya, si recordeu aquella pel·lícula que la feia Brad Pitt, que es deia L'estrany cas de Benjamin Button, que era un que naixia vell i anava jove, doncs Catalunya seria el Benjamin Button de les nacions. O sigui, hem fet totes les consultes per la independència, hem guanyat no sé quantes eleccions, manifestacions, tot, hem guanyat el referèndum, hem guanyat les eleccions, declaren la independència dues vegades i això en comptes de ser el final a Catalunya, que som originals per tot, resulta que seria el principi. Quins pebrots, Puigdemont. Després d'això tenim la introducció. De la introducció, el primer que us deia, bueno, ell va recolzant també, és una cosa que hem dit a conceptes inicials, no hi he posat, ell va promocionant tots aquests, eh? Surten el Sánchez, el Jordi, Junqueras, Valtònic. Parla d'exili, que ja és mentir. L'exili és una cosa molt concreta que es concedeix jurídicament i que té uns procediments que no ha seguit. Una cosa està fugit, marxar, estar de vacances, estar a fora, estar rodant exteriors a fora, que és el que està fent l'actor Puigdemont. Però no està a l'exili perquè no compleix els requisits. Però ja aquí a la pàgina 12, a la plana 12, ja dintre del pròleg, parla de les minories sobiranistes basca i catalana. Escolta, minoria... Això només ho pot dir un espanyol. Són els partits catalans més votats, independentment de que algú pugui considerar que Podemos ho és. Val? Per tant, ja a la 12a plana, que tenint en compte que comença per la 8, ja tenim clar que és un unionista el que està escrivint aquest llibre. Val? I en la línia de mentir-nos a la cara, la plana 14, el darrer paràgraf diu que cal oferir als europeus una narrativa del conflicte que vivim que vagi més enllà de les informacions i la propaganda de les fake news, de la desinformació i del soroll de les xarxes socials. Que és precisament el que fa Puigdemont i el procés. És això que diu que no s'ha de fer és el que fa. Desinformació, propaganda i soroll de les xarxes socials. I té el morro, diríem immens, de dir que és el que no s'ha de fer. El que ells fan és el que no s'ha de fer. Val? Bueno, en el pròleg, poc més a dir. Val? Dient que ell no està en un lloc que no li agradaria, tal. Si tu no vols liderar la independència, no ho podràs fer bé. Això és una cosa que t'ha de fer il·lusió i que has d'estar disposat a perdre-ho tot. Val? I aquí acaba dient que ja ens hem posat en marxa. En la pàgina 20, a la meitat, diu i encara que ja ens hem posat en marxa per dotar-nos d'un estat independent, com que ja ens hem posat en marxa? Això, encara que tu ho calles, Puigdemont, va començar el 2009. Per tant, no és que ens hem posat en marxa, és que ja hauríem de ser independents si tu ho has impedit. El capítol 1 és dels més llargs, es diu De petit no em podia dir Carles. És un article dedicat a fer l'autobombo i demostrar com d'independentista és i les seves vivències i quan no podia parlar català. Totes aquestes coses dures però que ja sabem. I referències a com s'afilia a Convergència, tota una sèrie de generalismes i creació mítica del personatge. Val? Com treballava de periodista, la crisi Iugoslàvia, etc. Val? Una primera perla, o una perla important a la plana 31, de com juguen amb nosaltres a lo bèstia. Diu, en nom d'aquesta mateixa aspiració a la no violència, que és una cosa que traspua tot el llibre, el model iugoslau no és tampoc un model a seguir. A Eslovènia moren més de 60 persones. Quina barra, Puigdemont. Ens veu taladrar ara fa un any que si era la via eslovena això de fer una declaració i ajornar-la? I ara dius que a Eslovènia moren 60 persones i que a Iugoslàvia, només Eslovènia, no és la via. Quina barra, no? Però no havíem dit que ho havies fet a l'eslovena. Acaba la plana 31 amb una mentida sobre el País Basc, en el sentit de, no una mentida, però jugar amb el fet d'ocultar la gent que ETA la coordina a Espanya des de fa molts anys. Saltant a la plana 35, encara dintre el primer capítol, és mentir dient mitges veritats. Ens parla de com va arribar a ser alcalde de Girona. Diu... Però l'any 2006 el candidat proposat pel meu partit a les eleccions municipals a Girona
en un dels pitjors moments per a la meva formació política, ell ja torna a presentar-se com a Salvador, després de perdre les eleccions autonòmiques i d'haver estat expulsada del poder gairebé tot arreu, comença a rebre amenaces de mort contra ell i la seva família, sense que se sàpiga per què. Quina barra. Se sap perfectament per què. Se sap que eren amenaces perquè deixés de ser candidat. I en canvi, ell diu, finalment, quan falten pocs mesos per a les eleccions, renuncia a ser candidat. O sigui, mentir dient la meitat de la veritat. Val? Perquè aquí, encara que ell no ho expliqui més, resulta que el principal investigat, com ja hem dit a Radio Adrian, és Eduard Berloso, que és amic de Puigdemont i que ara és vicealcalde de Girona. O sigui, una cosa que si l'expliques bé a tothom li quedaria clar que és una acció mafiosa per posar Carles Puigdemont de candidat a alcalde, ell diu que no se sap per què, el van amenaçar i no se sap per què renuncia a ser candidat. Quina barra. Ocultar un tema, aquest tema serà investigat, òbviament, quan serem independents. Què va passar amb aquestes amenaces? Després, a la plana 37, tenim tota la creació mítica d'aquell no s'ho esperava. Els que heu sentit Radio Adrian ja sabeu que això estava absolutament preparat. En aquest capítol es menteix també perquè no es parla de l'assemblea a 1515 empatada de les CUP, que ja sabem que és mentida. Tampoc es parla de com Joan Vives i Soler Vicenç va fer campanya per les CUP per posar-lo amb ell de president. I aquí, doncs, ens ho fa la construcció mítica. En aquesta pàgina 37, no faig literal, però el president em va trucar, jo no ho tenia clar i ho vaig haver de decidir en 20 minuts i totes aquestes coses. Bueno, això estava preparat, com hem explicat ja abans, ja el van posar d'alcalde, el van posar a l'AMI per acabar fent això. O sigui que ara tota aquesta construcció mítica. Val? En el 38 hi ha una confessió i una bufetada a la cara d'aquells que encara creuen que Puigdemont és independentista. A la plana 38, de les línies 2 a la 4, diu literalment: el meu objectiu és passar la flama a una nova generació, arribar a una situació una mica més propera a la independència en favor de la democràcia. Escolta, que això anava d'independència i que tu estaves per fer la independència i el teu objectiu era acostar-s'hi una miqueta, en la línia d'allò que ja havíem dit a l'entrevista aquella, que diu, no, una mica més independents que l'any passat. Quina barra. Quina barra. No sabeu lo dur que és haver de llegir 200 i escaig planes d'això. Val? En el primer capítol, doncs, segueix parlant a la plana 40 de que l'1 d'octubre del 2017 la majoria dels catalans, igualment els que van acceptar el referèndum, vam organitzar vot a favor de la independència. Llàstima que no en veu fer res, oi, Puigdemont? I després referma, seguint mentint-nos a la cara, o diguem, enfotent-se'n a la cara, que havien guanyat les eleccions amb un programa electoral que afirmava explícitament que es declararia la independència. Que es declararia la independència. I el punt següent diu: vam fer possible l'organització del referèndum. Ho torno a llegir perquè n'hi ha per llogar-hi cadires. Un Parlament català elegit democràticament amb un programa electoral que afirmava explícitament que es declararia la independència. Punt. Vam fer possible l'organització del referèndum. Es veu? En comptes de fer la independència, com ja vam anunciar a Radio Adrian un munt de vegades que referèndum era traïció, van canviar una declaració d'independència per un referèndum. Referèndum que s'han passat pel forn. Val? Encara dintre del primer capítol no tots seran tan a fons, a dir, si hi ha algú ja dormint-se, pessigueu-vos. O... A la plana 42 es comença a preguntar, i continua la traïció, com es determina quina és la majoria suficient per considerar legítima la voluntat d'independència? És una pregunta important. És cert que en cas que hi hagués un referèndum acordat amb l'estat espanyol, cosa que de moment Madrid es nega en rodó a acceptar, o sigui, encara estem parlant de referèndums un cop ja som independents, ens hauríem de posar d'acord sobre les majories necessàries per considerar vàlid el resultat, tant pel que fa a la participació com pel que fa al suport de cada una de les dues opcions. En totes les converses que hem tingut amb el govern espanyol sempre hem fet referència al model de Montenegro, on es va determinar per endavant que calia una participació mínima més del 50% i un suport mínim a l'opció de la independència de més del 55%. Nosaltres no tenim cap problema en acceptar unes condicions similars. Quan tu dius similars vol dir que seran encara pitjor que aquesta. Bé. Només hi ha tres problemes amb això, Puigdemont. Primer, quina barra s'ha de tenir per dir que Iugoslàvia no és el model i després ens fas una declaració a l'eslovena i ens dius que hem de tenir els números de Montenegro. Eslovènia i Montenegro, pels que no ho sàpiguen, no estan a Mart, ni a Rússia, ni a Xina. Estan a Iugoslàvia. O sigui, dic que l'exemple iugoslau no és bo, però agafar tots els exemples que et convenen de Iugoslàvia és només
És un abús dels menys preparats. Primer problema, aquest. Segon problema, s'ha de tenir molta barra perquè aquestes quantitats les va posar ni més ni menys que Solana, socialista espanyol anti-independentista, que ja quan va posar aquests números ja ho va fer pensant que si algun dia Catalunya volia marxar, això ho fes impossible. Aquells que van dir, o tant d'entrada no, els socialistes de l'espia de la CIA, Felipe González, després tenen el secretari general de la OTAN, amb dos nassos. I aquest posa aquestes xifres. Però la tercera és que, i ja ho hem dit moltes vegades, és que és un llibre que sembla que has fet per nosaltres, o contra nosaltres. La Comissió de Venècia, que és la que determina com s'han de fer els referèndums, diu que no es poden posar mínims de participació perquè és obrir la porta que hi hagi boicot. És a dir, Puigdemont fent el contrari de lo que diu en la Comissió de Venècia, obrint la porta al boicot al referèndum. Ole tu! I aquí ell segueix dient, sigui com sigui, nosaltres sempre estem disposats a resoldre. Nosaltres, perdona, Puigdemont, no tens dret a parlar en nom de ningú més que no siguis tu i els teus quatre mariachis. Nosaltres hem declarat la independència, o ens heu dit que heu declarat la independència. Tu no pots seguir parlant en plural perquè no ets Catalunya. En tot cas series Espanya, però ja, encara que fossis català no series Catalunya. Diu, sí, com sigui, nosaltres sempre estem disposats a resoldre aquest debat organitzant un nou referèndum acordat i reconegut per Madrid. No, hem guanyat la independència i no volem més, ja no volíem aquest referèndum, no volem cap referèndum més, volem la independència. Segueix parlant del dret a decidir, en la plàgina 33 parla del dret a decidir. El dret a decidir és un d'aquests invents que es fan per no parlar de dret a l'autodeterminació. Hi ha un article molt bo del Felipe, un company nostre a la resistència basca, on despulla Elisenda Pelusier i Òmnium en un post que ha fet a Facebook, que hem fet córrer, en parlarem més a fons al programa 71. A la plana 44, dintre del primer capítol, i els 12 no els farem així, per tant no us desmaieu, hi ha una altra mentida basada en la ignorància de tots nosaltres. Que és que actualment el que més s'assembla al camí que vol emprendre Catalunya és la via escocesa, amb un referèndum acordat entre totes dues parts. Un referèndum que va ser una tupinada i on va guanyar el sí i on ens han venut que va guanyar el no i que portem anys denunciant des de la resistència i surt un llibre ara dient que el que ens convé és fer com a Escòcia. Hi ha una divisió entre els catalans, però no és entre unionistes i independentistes. Hi ha entre la gent desperta, experta i informada, sabem que la via escocesa és traïció. I els que ens volen fer morir la independència, matar-la com la via escocesa, treballen per Espanya. És que és molt senzill. Ja acabant el primer capítol, a la pàgina 46... hi ha una traïció que per nosaltres és fonamental. Nosaltres, a Directe 68, ens considerem hereu de les consultes d'Arenys i de la figura de Lluís Maria Xirinacs. Doncs, l'últim paràgraf diu, tot va arrencar amb una onada de mobilitzacions populars, i aquí dius, ara et parlarà de les consultes, per dir que n'estaven farts a la sentència del Constitucional Espanyol 2010. Fals i molt important. I això no és un accident. Fan començar el procés el 2010 quan en realitat el procés ja estava a punt de morir el 2010, perquè l'amenaça que suposaven les consultes, reagrupament i el Cercle Català de Negocis les van començar a matar a partir del 2010. I per acabar de matar ja el primer capítol, diu a la plana 48, és clar que sabia que assumíem un risc organitzant aquest referèndum i declarant la independència, però era una voluntat que ja havíem expressat clarament al nostre programa electoral. Torna a mentir, perquè el programa electoral no parlava de referèndum. I aquí tornen ja amb la mentida aquesta de que pobrets no s'esperava la resposta espanyola. No sé en quin món han viscut aquests els darrers 300 anys. Sabíem que això podia comportar un conflicte amb Espanya, però no la violència i la repressió desfermada que hi va haver. Heu sentit parlar de la Inquisició, del genocidi a Amèrica, de Franco, del Gal, de Felip V, heu sentit parlar d'alguna cosa d'això? Puigdemont o els que li heu escrit el llibre? Més avall diu, el que no ens esperàvem és que Madrid respongués amb el codi penal i que ens arriscaríem anys de presó i a un exili forçós. No coneixeu els espanyols? Doncs, encara que no fossiu traïdors, sou incompetents per dirigir la independència de Catalunya. Per tant, un cas o l'altre heu de ser substituïts. I a l'última plana diu, estan disposats a tot, fins i tot a canviar d'opinió. No teniu dret a canviar d'opinió. Hem declarat la independència, suposadament. Ens hem guanyat la independència. Per tant, fora. El segon capítol és el cop d'estat
A Madrid, aquí no hi tinc tantes coses a dir, val, estan parlant aquí, hi ha un plantejament històric, però sí que és un capítol que està farcit de mentides, abusant, és un capítol on destaca l'abús de la ignorància, és a dir, fa un resum històric, parla del 23 de febrer del 1981 com un estat militar que fracassa. No, no fracassa, passa exactament el que estava previst, com hem explicat, i durant la pàgina 56, com hem explicat en diversos d'aquests programes, val? Espanya està en perill pel que fa a una represa de control per part dels militars com pel terrorisme d'ETA al País Basc. Quan saps que el terrorisme al País Basc l'organitza Espanya, tot això és mentida. O sigui, aquí hi ha un plantejament que Espanya és enemic de Puigdemont, però Puigdemont treballa per Espanya. Aquí tornem ja a mentir per omissió. La pàgina 58 diu que és el president espanyol José María Aznar qui canvia tot amb la seva arribada al poder, marca l'inici d'una involució. S'oblida de dir que és el seu partit el que posa de president. Jo, imagineu quina vergonya, jo vaig deixar Convergència per allò. Erròniament estava militant a Convergència i vaig marxar quan van fer president Aznar. I ell calla que ho va fer el seu partit. I sí que diu Jordi Pujol, li cantaven Pujol en Ano Habla Castellano, però li cantaven això, però el veu fer president. Per tant, no esteu legitimats a atacar ni la Constitució, ni el PP, ni res, perquè n'heu sigut socis massa vegades, el teu partit els teus. Parla de l'Estatut aquí i parla que poc després dels atemptats islamistes del 2004 a l'11M. Mentida. Hem explicat ja en aquest programa que van ser serveis secrets occidentals els que van organitzar l'11M. Ho teniu en programes dels primers de Radio Adrian. Per tant, torna a mentir abusant de la ignorància de la gent. Val? I aquí ja comencem a veure que és un independentisme peculiar, Puigdemont. Si ell és independentista, jo no en sóc, i al revés. Diu, a mi, en tant que independentista, el text aprovat pel Parlament català m'agrada. Parlem de l'Estatut, eh? Sí, el que jo voldria és la independència, però entenc que la majoria de catalans es facin seu aquest text que contribueix a reforçar els vincles de Catalunya amb Espanya. O sigui, segons això, Carles Puigdemont no veu incompatible ser independentista amb recolzar un Estatut que reforça els vincles de Catalunya amb Espanya. És al·lucinant. És al·lucinant. M'haguéssiu vist la boca aquests dies quan llegia, al·lucinant. Val, parla de la sentència de l'Estatut i tal, i també parla de que s'han passat pel forro el referèndum. O sigui, un llibre que està orientat a que acabem fent un referèndum pactat, fa el comentari a la pàgina 61 de que es van passar pel forro el referèndum de l'Estatut. Val, i parla d'una Constitució, una Constitució aprovada per la Convergència, d'on ve Puigdemont per més que canviïn el nom cada 6 minuts. I també estem aquí, una cosa que no hem dit dels temes fonamentals, aquests palabros que inventen. Hi ha una referència a la pàgina 61, a la primera manifestació del 2010, on diu que la gent fa una declaració íntima d'independència. Ja ho sabeu, aquests mantres d'estructures d'estat, pacte fiscal, marxa pels tal, ara tenim declaració íntima d'independència. Que forto. Bueno, seguim avançant pel capítol. I comença aquí, ja sabeu tot allò, el pacte fiscal i tot això. Val? Es parla de la diferència entre el País Basc i Catalunya, però diu no és molt diferent perquè ells tenen concert, això ja en la pàgina 63, però oblida dir que va ser Convergència en aquell moment que es va negar el concert econòmic. Per tant, torna a ocultar, torna a mentir, ocultant les coses. Val? I aquí, ja en la pàgina 63... parla de la pregunta trampa que va iniciar la resistència. Val? Explica que és una pregunta amb dos apartats. Primer de tot es pregunta a la ciutadania si vol que Catalunya esdevingui un estat. Si la resposta és afirmativa, se'ls fa una altra pregunta. Diu, per tant, deixa la porta oberta a una solució federal o confederal. No, perquè no es defineix com a tal i perquè una solució federal o confederal tu no la pots proposar unilateralment. Imagineu quina borrada. Tu pots fer la independència unilateralment. El que no pots fer és una solució confederal o federal perquè aquesta sí que requereix el pacte. I el més morro ve a dir coses que hem dit nosaltres, però que abans no es podien dir, val? Diu que estan investigats per desobediència, Mas i tots aquests, i diu, i tot això, diu a la plana 64, només per una consulta popular no vinculant, que en el fons no era més que un sondeig d'opinió a l'engròs. O sigui, el 2014, quan teníem 40 punts d'avantatge per fer la independència, ells ens ho diu, i ens ho diu a la cara, a la plana 64, van fer un sondeig d'opinió a l'engròs. Ja a la mateixa plana, a les eleccions del 2015, els partits independentistes treuen majoria absoluta al Parlament. És el primer cop que passa. I diu que han passat de 14 a 72. I jo aquí tinc una nota que diu, no en sou. Perquè 72, que fossin independentistes, haguessin declarat la independència
amb el mandat que tenien. I el 65 també renuncia a ser independentista amb una frase que és molt forta. Diu, un estat és abans que res una eina, recursos. No té cap sentit reclamar un estat independent si es pot actuar dins del marc espanyol. L'únic que volem és que es reconegui la nació històrica catalana. Doncs no, els que som independentistes volem la independència per un munt de motius, però no volem formar part de l'estat espanyol perquè si no, no seríem independentistes. És que fa bastanta vergonya haver-ho d'explicar. Parla aquí, segueix fent aquest resum de la Constitució del 78 i aquí també té l'Audiència Nacional, ja ho sabem, les típiques cosetes de Espanya és molt mala, que ja sabem tots i que queden molt bé i que fan guanyar vots entre la gent que està menys desperta, però que no és acceptable. Val? Entrem ja en dues pàgines que són les que he posat al meu Facebook d'aquesta setmana, però també hi ha una cosa que té molta barra. A la plana 66 parla de que el règim del 78 és molt dolent i etc. Però és que ell ha cobrat d'aquest règim com a alcalde, com a membre del Parlament i com a president de Catalunya. I per això nosaltres no conviurem amb aquest règim. No es pot denigrar aquest règim, però és el teu règim del qual has cobrat. Vaig a dues planes per mi importants. I respiro i bec aigua. Dues de les planes més rellevants són la 68 i la 69, que com dic he reflexat al meu Facebook, a la 68 i és molt fort. Quan arribo a la presidència, el gener del 2016, el full de ruta està clarament explicat al meu programa. Preveu l'aprovació de les lleis de transitorietat nacional, la declaració d'independència i un referèndum per aprovar la Constitució. Tot això ha de passar en 18 mesos. És una confessió de que ens ha enganyat? El full de ruta no parla en cap cas de referèndum previ a la declaració d'independència. És més, la Muriel Casals, en entrevista a Televisió de Catalunya, el 29 de gener va dir que el full de ruta es mantenia tal com estava. I el dia següent la van atropellar, matant-la al cap de 14 dies. A la cara, la plaça 68 serà considerada prova de càrrec quan en algun moment podrem jutjar o sol·licitar que jutgi Puigdemont per haver enganyat a tot el poble de Catalunya. Per si això no fos poc, a la 69 hi ve la frase que obre aquest capítol i és una de les que el resumeix. Finalment poso sobre la taula del Parlament l'organització d'un referèndum sobre la independència i proposo al govern espanyol que ens posem d'acord en tot. La pregunta amb totes les fórmules possibles des de la independència a major autonomia. La data que pot ser entre el 2020 i el 2025, el tipus de majoria necessària, fins i tot estem disposats a acceptar que aquesta consulta resolgui les coses d'una vegada per totes durant una generació, sigui quin sigui el resultat. Bé, estem davant de la confessió d'una traïció. Si un no té la capacitat per entendre-ho, no és culpa dels que tenim la dignitat per mirar les coses a la cara. És a dir, el que no podem fer és que una persona que ha decidit no ser digna ho vegi, però des de la dignitat és inacceptable. És a dir, com es pot dir entre el 2020 i el 2025, a part de que això són 100.000 milions més perduts, és perdre l'oportunitat, però tu no pots proposar res fora del teu mandat que acabava el 2019. I com negociar la pregunta? I com negociar les condicions de victòria? Això fa impossible guanyar. Això només ho pot fer un agent espanyol treballant per Espanya. És com si un sindicat diu, no, ara anem a negociar amb els empresaris, però abans de seure, augmentem la jornada laboral, baixem les vacances, ens baixem el sou i a partir d'aquí negociem. Però és que a sobre, acordar, renunciar, tornar-ho a proposar en cas de perdre, que en cas de guanyar no s'acostuma a tornar a preguntar, durant 30 anys, amb quin dret Puigdemont? Quina barra? No hi pot haver ningú que llegint aquest paràgraf pugui dir, sense que li caigui la cara de vergonya, que Carles Puigdemont és independentista. Després entre unes planes, cada un que qui vulgui que es compri el llibre, no us ho recomano, tot el tema dels piolins, suposades negociacions, que s'hi arriben, tot el tema del capítol 2. Més. En el capítol 3 hi ha una oda de Catalunya en totes generalitats, les coses que ja sabem, els contractes que obliguen a que els avions passin per Madrid, que el port no està ben connectat, l'espoli, les típiques coses que també les pot escriure Duran Lleida. Val? O sigui que coses que ja sabem i que fan guanyar vots perquè parla d'aquestes generalitats durant tot el capítol 3. Val? Parlant de Rajoy, la substitució per Pedro Sánchez, generalitats que ja tot independentista sap, no hi perdo temps. Capítol 4 és el que busco a Brussel·les, és Europa. Bueno, parla de com s'escapa, de que tenia previst convocar eleccions, però al final no. Explica que va posar com a condicions que si s'hagués deixat anar els presos, retirat els piolins i poder seure,
no hagués fet la declaració d'independència. És que no hi tens dret, és que has de declarar la independència, perquè hem votat independència. Això, en la pàgina 105, torna a haver-hi confessor de la traïció. En la 107, parlant de que els dies posteriors al referèndum segueix tenint, i ho diu a la plana 107, jo mateix tinc molts contactes formals en aquest sentit durant els dies posteriors al referèndum. Per mi la prioritat és aquesta, iniciar un diàleg. O sigui, hem fet tot el que hem de fer durant 9 anys i i ell segueix amb el diàleg. Un diàleg, quan has guanyat, només el pot voler un traïdor. I ell diu, tothom va veure que el 10 d'octubre vaig suspendre el procés i que encara estava disposat a fer-ho abans de la votació definitiva. Sí, ho vas fer i no hi tenies dret. Ho vas fer per matar la independència per sempre més. Bueno, a la 108 apareix ja l'article 155 i en la 109 un tema dels que hem parlat també manta vegades a Radio Adrian. Menteix dient que aplicant el 155 Espanya accedeix al que diu la Constitució. Mentida. És mentida perquè el que tocaria és el 116 quan declares la independència, el 116 que és estat d'alarma, excepció i setge. I aquest mentider, perquè no té un altre nom, aquest mentider a favor d'Espanya, ens diu que el 155 és exagerat. Quan si ell hagués declarat la independència, tocava el 116, que és alarma, excepció i setge. Però clar, aleshores sí que havien d'intervenir TV3, no podien fer aquestes manifestacions pels presos, haguessin retirat passaports i, per tant, no podien marxar. Personalment, diu encara a la plana 109, personalment estic convençut que per Catalunya era important consolidar a través de les urnes el capital de la mobilització, etc. O sigui, ens està parlant de per què anar a les eleccions que convoca Espanya. Val? Ens parlen de les eleccions del 21 de desembre, coses que ja hem parlat a Radio Adrian, per tant, no diríem la seva fugida, la seva marxa, aquestes coses generals. A la 112, sí, em sembla interessant, a la plana 112, parlant d'aquests tripijocs, de per què uns marxen i uns es queden, que és una cosa que cap govern cohesionat faria, o marxes tots o et quedes tots, però hi ha una cosa que desmunta també, és que el tema és que, clar, és que cada plana és un disgust. Diu el paràgraf final de la 112. Si hi ha un lloc adequat per continuar la nostra lluita, és la capital d'Europa amb una gran concentració d'institucions europees, polítics, diplomàtics i mitjans. Sí, clar. I el que s'hauria d'haver quedat allà, perquè és el que parla idiomes, té els contactes i suposadament havia fet la feina, que és Romeva, el feu tornar perquè estigui tancat a la presó, no molesti i no faci el ridícul. És que ens preneu per imbècils, no, Puigdemont? O sigui, esteu a Brussel·les, que és el lloc ideal per fer tot això, però el que està encarregat de fer tot això, tancadet a la presó amb Junqueras. Eh? I és que és al·lucinant. Durant aquests capítols i pàgines continua el populisme, la O d'Europa, però que ja no és el que hauria de ser, i totes aquestes coses. Val? A la 108 també justifica el fet de Waterloo. Això és contestant-nos a nosaltres sense dir nom. Eh? Diu que ell està a Waterloo perquè és una mica més barat, i perquè ell agafa el punt de vista de Wellington que va guanyar, no el de Napoleó. Clar, és una vergonya i és enfotre-se'n de la gent un altre cop. Waterloo és internacionalment recorregut com sinònim de derrota. Ningú pensa que Wellington va guanyar perquè Wellington no és una peça clau a la història de la humanitat. En canvi, Napoleó sí que n'és. Per tant, la gent quan pensa en Waterloo pensa en Napoleó i no en Wellington. Independentment de que ara Puigdemont intenti enganyar els menys dotats intel·lectualment amb això a contestar-los. Val? Totes aquestes pàgines ja van parlant de quina por té i que el mataran i això. Com t'han de matar si ets la gent espanyol que ha impedit la independència, Puigdemont? Que no tens vergonya, tio. I a la 121 diu, vull pensar que a mitjà termini hi ha una possibilitat de normalitzar la situació a través del diàleg. Mitjà termini i diàleg. Llegir aquest llibre i agafar ràbia a paraules com Europa, mediació, diàleg, és tot un. Val, aquí seguim amb el tema d'Alemanya i la presó i totes aquestes coses que ja coneixiu pel relat oficial del Colabrot i que no faré. Sí que m'interessa. A la 128 torna a demostrar que és hispanocèntric, bueno, que és un espanyol. Diu, des del cotxe mateix truco als meus advocats a Espanya i a Bèlgica. Això ho ha escrit un espanyol. És a dir, cap persona que és independentista i que té el seu advocat, que és l'Alonso Cuevillas, diria que truca als seus advocats a Espanya. És que és al·lucinant. I aquí segueix dient que està preparat per qualsevol eventualitat. Bueno, autobombo, etc. I fa de 12 dies que està a la presó, sembla que hagués sigut Mandela que va estar 20 i tants anys. Val? Segueix a la 133 demostrant que ell no vol la independència ni que el matin. Parlant de federalisme de qualitat, i a la 133, a l'últim paràgraf, estic convençut que si Espanya passés el mateix, que hi hagués federalisme de qualitat, s'entén? No estaríem en aquesta situació. O sigui, és... Ai, soc independentista, però jo en realitat el que vull és ser espanyol. Val? Per acabar, el 139 ens parla de com munta la Crida Nacional
per la República, amb Torra, el Titella, i Jordi Sánchez definit per Xirinacs com a traïdor. Seguim avançant, que està en perill. Ja vaig molt a l'últim capítol, pràcticament. Seria impossible fer això. Parla i fa propaganda de tots els seus, dels CDRs, una república que ja veurem que no s'ha declarat, i de tots els seus. Parla de les CUP en un moment, d'algun alcalde de les CUP i tot això. Però molta palla i molt populisme i moltes coses per als seus, diguem, ja ho hem dit abans. Això va dirigit a la gent amb fe cega del seu. Totes les coses aquestes d'apel·lació als sentiments de lo malament que ho passa la dona del cuixar, tot això que... Tot aquest terrorisme emocional que fan al Preguntes Freqüents, doncs el llibre n'és ple. Els llaços, tot això, en va ple. Té el morro a la plana 154 dies. És molt més fàcil crear una determinada percepció que buscar la veritat, efectivament. La veritat és que Carles Puigdemont és un unionista posat a presidir Catalunya per matar la independència, ens han fet percebre el contrari. I, com ens diu també a la 155, la veritat a primera vista no existeix. Has de contrastar moltes coses, investigar molt per anar més enllà de la propaganda. Efectivament. A les 156 i 157 diu que el pensador Luc van Middelaar, que resulta que ha fet discursos per Pierre Wolkenstein del BBD, que vindria a ser com el PP més o menys, que proposa que per què no votem a tot l'Estat. I la resposta de Puigdemont a les 157 és també de les que fa fredat. Diu, no es pot discutir una oferta que no existeix, però si Espanya ho proposés estaríem disposats a parlar-ne. Jo no tancaria aquesta porta. No és el procediment habitual en un procés d'autodeterminació. No és que no sigui habitual, és que això no és autodeterminació, Puigdemont. Autodeterminació ve d'autodeterminar-se, que tu sol decideixes. Si no ho decideixes sol, no és autodeterminació, tio. És que us heu carregat ja fins i tot el diccionari. Perquè per nosaltres, diu, és el més important és que es reconegui d'una vegada que la qüestió catalana és un problema legítim sobre el qual s'ha de parlar i s'ha de solucionar a través d'una via democràtica. Encara que perdéssim aquesta consulta, hi hauríem sortit guanyant. Que no, Puigdemont. Que no. Que no va de democràcia. No vam començar això per la democràcia. Això és un invent que heu fet després. Això va d'independència. Però tu, com que no ets independentista, no ho saps. Aquí ens diu el 159, no estic gens d'acord amb la idea de cremar la bandera d'Espanya. Jo no ho faria mai i no aconsellaria mai a ningú que ho fes. Jo tampoc ho recomano, però entre no cremar-la i fer els dos petons que vas fer Puigdemont hi ha molta diferència. Són pàgines plenes de palabros en anglès, fake news, etc. A la 164, ja anem acabant, diu, ara el meu partit forma part de l'Aliança dels Liberals i Demòcrates d'Europa de Guy Verhofstadt. Ens hi trobem bé, però l'arribada de Ciudadanos ha provocat un canvi radical pel que fa a la posició del grup a la qüestió de Catalunya. Per això hem obert un procés de reflexió. Com procés de reflexió? Que no veieu que és conya tot? O sigui, estàs aquí suposadament a bufetades amb Ciudadanos, però a Europa estàs al mateix grup que Ciudadanos. Que no veieu que és tot una farsa? Increïble. Aquí, a la 165, diu, hem d'entendre i acceptar que tot això demanarà el seu temps, que caldrà anar canviant de tàctica i hem de continuar sent i fent pressió per aconseguir un diàleg polític. Que no, Puigdemont, que hem guanyat i ens ho voleu robar a la cara. I no us ho permetrem. Aquí segueix amb cans a la democràcia, tal. Bueno, en el capítol 8 parla del Barça, que és anar a apel·lar tots els tòpics. Sant Esteve de les Roures, que és un invent que van fer els espanyols, ell ho posa en positiu. I sí que vull saludar, perquè l'única cosa que m'ha tocat és quan a la 172 parla de l'1 d'octubre i les bales de goma. El que no diu és que a l'1 d'octubre va passar perquè ells es van posar d'acord amb Madrid perquè passés i perquè van donar ordres als Mossos de que no ens protegissin. Val? Però des d'aquí una salutació molt forta al Roger Espanyol, una de les víctimes principals de l'1 d'octubre. A la 176 diu, són detalls ja, i anem entrant en l'últim capítol. Tot el que no diria un independentista. Durant els últims anys hem constatat que no és possible viure normal, diguem, en el marc de l'estat espanyol. Per això mateix som independentistes. Parla per tu. Hi ha gent que és independentista per motius històrics, per motius el que sigui. Hi ha una cita a nosaltres, perquè parla de desenvolupar l'esperit crític a la 182, que és una frase que fa servir molt la Victòria Segura a les seves cartes, i parla de les coses que farem a la República Catalana, que és veritat, per parlar de criptomonedes, energia solar, de totes aquestes coses, solidaritat, i coses que efectivament farem, però no les farà Puigdemont, perquè Puigdemont està perquè no siguin independents. I a la 190 ens parla de que, prenent com a base un pacte fiscal similar al que hi ha entre Espanya i el País Basc, que el teu partit no va voler, Puigdemont, es calcula que el nostre PIB creixeria un 5% i es crearien centenars de milers de llocs de feina. Tornem a tenir una altra traïció. Està fent propaganda del pacte fiscal
per quan ets l'acòlic, val? En el capítol 10 parla del silenci d'Europa i com li ha dolgut no per la independència sinó per no reaccionar a la violència. I aquí hi ha, com dèiem abans, tu no pots fer un llibre tot carregat d'immigració, d'europeisme malentès i de parlar de la democràcia cristiana perquè aleshores estàs aprimant molt el nucli dels independentistes. Val? A la 197, ho tinc marcat aquí molt fort, no es demanaria a ningú que renunciés a res, només poder començar a parlar per resoldre el problema, perquè s'ha de resoldre, estem parlant en present. A priori l'únic que ens faria renunciar a la independència seria perdre un referèndum, que la majoria dels catalans s'expressés en contra. Queda ja clar que el pla per matar la independència és un referèndum? Queda clar ja? Què més hem de fer? Què més hem de fer? Ens està dient a la cara que l'única manera de matar la independència és un referèndum perdut, per això el proposa. I a sobre ho rebla, la independència és el nostre punt de partida perquè és el nostre ideal, però estàvem disposats a deixar-nos convèncer per una oferta constructiva i intel·ligent de l'estat espanyol. Per desgràcia no ens la van fer mai. Aleshores, no ets independentista, Puigdemont. És que jo no sé... Jo no sé què més s'ha de fer. Val? I aquí ja segueix parlant de que ell aposta pels Estats Units d'Europa. Doncs hi ha gent que és independentista i no vol estar en aquesta Europa i tu no tens dret a vincular una cosa amb l'altra perquè aprimes l'independentisme. Val? Per tant, Puigdemont no és independentista. No és independentista. Ell segueix parlant de la crisi catalana, la 200 i tal. I a la 11 parla dels meus Estats Units d'Europa. I aquí és el que dic jo. A Escòcia ara els hi han vinculat a europeisme, amb independentisme, que és la manera de que no ho siguin mai. I és un capítol que sembla escrit per Soros, és a dir, migració, totes les decisions, europeisme, més europeisme, sembla directament escrit per George Soros, aquest capítol. I sempre parlant d'estat només com a eina, només com a eina. Val? No hi ha cap vinculació ni hi ha res més, només eina. A la 214 ens torna a fer por, diu, malauradament estem repetint els errors que van cometre amb la guerra dels Balcans, mentre ens preguntàvem on era Europa. És a dir, por. Segueix l'agenda de Soros també mal parlant d'Hongria, que Soros hi té un front obert, i realment aquest article el podia haver fet George Soros de puny i lletra. Segueix parlant que està en perill, parla de que amb més autonomia podríem estar, i a la 220 encara diu el nostre principal objectiu és que Espanya i el món coneguin millor el que passa a Catalunya. No. Però, que això, però com es pot dir això? I seguir parlant del dret d'expressar-se, etc. I de temes genèrics. Seguim que el que volem és i el que farem és, no, tu no has de, tu ets tu, Puigdemont, i la gent és una altra cosa. I entraré ja i per acabar, i lamenteu, però l'estructura és complexa d'això que estem fent, és l'últim capítol, que és la meva proposta per sortir de la crisi catalana, les meves pistes per una mediació. Ja ho hem dit fa tant de temps, el pla és mediació internacional per matar la independència per referèndum trampa. I aquí hi ha una frase al·lucinant en si mateixa de com ens menteixen a la cara. La plana 225 diu, el frau del 10 d'octubre del 2017, hauria, diu 2018, però 2017, quan vam temperar el nostre desig d'independència per fer possible el diàleg, no es pot tornar a repetir. Si traiem la subordinada del mig, que no aporta res, és el frau del 10 d'octubre del 2017 no es pot tornar a repetir. I tant que no, Puigdemont. Et vas enfotre de tots nosaltres deixant-nos celebrar la independència durant 8 segons. No es tornarà a repetir perquè per això hem nascut, perquè no ens ho torneu a fer. Continua mentint a la 226, diu, volem decidir el nostre futur i la solució ideal és fer-ho de manera pacífica, això sí, en el marc d'un acord amb Espanya. Hem de decidir plegats al marc en què els catalans poden decidir el seu futur. Els drets no te'ls ha d'atorgar un altre perquè si no, no són drets. Ja vaig dir el 3 de 8 aquesta setmana que qui no vol la declaració unilateral d'independència treballa contra la independència. És que és tan evident. I segueix dient que la mateixa afirmació de que l'ideal és el diàleg, això, val també per Catalunya, segueixo a la 226, fins i tot encara que el resultat fos contrari a la independència. Ja ho veieu que ens van preparant pel referèndum perdut, eh? Encara que es perdi, si es perdi esperar 30 anys, tot això. I encara la 226, que Espanya considera que la independència no és el bon camí, aleshores demano als dirigents que hi ha a Madrid que ens proposin una alternativa. Que no, Puigdemont. Independència. Que per això heu deixat de cantar independència i dieu república i democràcia i tot això. Després és incorrecte la 227 perquè parla del cas de Kosovo, però diu que és una sentència, en realitat és un dictamen, i hi ha una cosa interessant que és que no hi ha res contrari a declaració unilateral d'independència. I aquí torna a confessar que no han fet dui, per tant, lo del 155, lo dels presos, tot és mentida. Diu, no hi ha cap disposició en el dret internacional contrari a una declaració unilateral d'independència. I aquí ve lo fort. No podem renunciar a un dret
que figura als tractats internacionals reconeguts per Espanya. I estem disposats a exercir-lo si cal. O sigui, seria com a mal menor, perquè no vol, però com pots dir que has declarat la independència, que som república, que si la Casa de la República, que si els comitès de defensa de la República, i dius que l'exerciries? O sigui, tu és com li dius, mama, si no em fas macarrons, me n'aniré de casa. Diu, escolta, si te'n vas anar de casa fa un any. És que és una ofensa, que és no parar. És no parar. Cada pàgina és una ofensa a la intel·ligència. És un dels llibres més vomitius de la història de Catalunya. És traïció, és engany, és ocultar, és abusar de les persones de bona fe d'aquest país. Però hi ha alternativa. Per anar acabant, segueix dient que els catalans demanem una mediació internacional independent. No, els catalans no demanem això, els catalans hem votat independència. Segueix amb la maleïda mediació, que ha de ser discreta, autoritat i això. I el més fort ja per anar acabant, i ja acabo amb dues idees, pràcticament. Que el govern espanyol hauria de fer, diu a la 229, com David Cameron, quan era el primer ministre britànic, amb el referèndum d'independència d'Escòcia, va reconèixer que hi havia un problema. Va decidir jugar i va guanyar. Aquí hi ha dues mentides en una, no una, no, dos. No va guanyar perquè els hi van robar, els hi van canviar les urnes, els hi van fer tot el que hem explicat ja a Radio Adrian. Però és que a part, quan diu que els hi van fer una oferta més avall, diu, va treballar amb una alternativa de devolució de poders màxima i els va convèncer. Sí, sí, una llista de promeses que després els escocesos s'han queixat perquè les han incomplert totes. O sigui, els hi roben les urnes, publiquen una sèrie de promeses de més autonomia per poder justificar el canvi de vots i no compleixen. O sigui, doble mentida. Ens posen l'exemple d'Escòcia, que és una doble mentida. I la traïció es torna a ser a cada plana treu el nas. A la 230 dalt diu, no es pot ignorar la reivindicació d'independència persistent de més de 2 milions de catalans. Al final d'aquest procés volem arribar a un referèndum reconegut, acordat, que permeti triar entre la independència i el projecte de devolució màxima que surti de les negociacions. O sigui, pregunta trampa. Perquè si tu li estàs dient a algú si vol una miqueta més d'autonomia, que no compliran, o la independència, no hi haurà manera que guanyi la independència. I això és una desgràcia de llibre. Una desgràcia de llibre que acaba, pràcticament, fins a l'última plana, demanant qualsevol tipus de negociació, però que l'última demostra com ens pren el pèl. Torna a dir que hi ha dues coses ja per rematar. Una, que aquesta mediació ell pensava que la podria fer Felip VI fins que el 3 d'octubre va sortir a dir allò que va dir. Però per quins després, Puigdemont? O sigui, estàs fatal tu o ens consideres idiotes a tots els catalans. O sigui, el descendent de Felip V, el fill del que el genocida Franco va posar com a rei a Espanya, aquest pot ser mediador entre Espanya i Catalunya? Perquè, bueno, en fi, perdó. És que és al·lucinant. És un insult a cada plana. A cada plana és un insult. És un insult a cada plana. El 232 diu, no em faria cap por que la fórmula de devolució màxima, és a dir, més autonomia, pogués guanyar en un referèndum final. Clar que no et fa por si no ets independentista. Perquè el nostre dret a la independència hauria quedat reconegut. El que volem és que es reconegui el nostre dret a l'autodeterminació. És més important això que la independència en si. Puigdemont, tio, que no tots ens heu imbecilitzat, eh? Que hi ha gent aquí tossudament alçada. Com que ens reconeixen el dret a l'autodeterminació? Si te l'han de reconèixer ja no hi tens el dret. Això és un oxímoron de i dir que és més important. O sigui que ens diguin que podríem ser independents encara que no en siguem. I a la 233 ja acaba de reblar el fil, i aquí ja pràcticament ho matem, el llibre, perquè diu que podria votar tota Europa a la 233. I també al final de 233 diu, prenguem-nos el temps que calgui per parlar tranquil·lament de tot, per tal que al final els catalans decideixin lliurement el seu futur. I diu, encara ens queda lluny, ja ho sé, sí, tranquil·lament, i el meu comentari aquí al costat és, què, Puigdemont, 300 anys més? Hòstia, és increïble, eh? No m'havien ofès mai a la vida. Mai a la vida podia pensar. Sé que tinc davant el llibre escrit per un criminal. Sé que tinc davant el llibre escrit per un traïdor a Catalunya. Per tant, una persona sense la mínima dignitat per ser considerat un humà normal. Però he de dir que llegir aquest llibre m'ha trasbalsat fins i tot a mi. Per tant, almes més càndides, no tocar. I ja pràcticament acabant dient que l'objectiu de que s'ha de fer un marc per arribar a unes propostes que no fossin dramàtiques. A les converses finals s'hi podria parlar de tot, com entenem. El tipus de consulta popular, la pregunta, la data, la majoria necessària. Tot això és impossible determinar-ho ara. No es podrà decidir fins al final del procés. Com que al final del procés? En fi, al·lucinant. Ja ho hem explicat abans. I acaba també amb, quan una parella està a punt de separar-se, si un dels dos vol salvar la relació, el que ha de fer és expressar el seu amor i el seu respecte. És a dir, ja veieu que això va cap a no independència. No independència.
Mediació, negociació, engany, tot el que vulgueu. I acaba la 237, diu, no puc desentendre'm de la meva responsabilitat només per viure millor, Puigdemont. Ets un fals, ets un frau, ets un espanyolista. Algun dia hauràs de respondre en investigacions sobre el cas de la Muriel i altres coses. Estem aquí alçats perquè no te'n surtis. Val? I l'última frase és la típica frase d'aquests que parlen doble, perquè la penúltima frase diu no hi renunciaré fins que el problema català no estigui resolt. Clar, Puigdemont, perquè tu treballes per Espanya i per tu resoldre el problema català vol dir matar la independència per 100 anys més. Doncs, des de Directe 68 i personalment jo, David Reventós, em comprometo a que la resolució no del problema català, sinó el problema espanyol, perquè el nostre problema és el problema espanyol, acabarà amb la independència de Catalunya més d'hora que tard. I aquí ho deixem. Lamento si per moments ha estat difícil, llarg. És difícil, no ho he fet mai, transmetre un llibre, però era una funció social fer-ho. Acabar només dient que els atacs que hem rebut de gent dient que el llibre no tal, ja són capaços de negar coses escrites pel seu propi líder de la secta, com és Carles Puigdemont. Per tant, qualsevol cosa. La conclusió és definitiva. Aquest llibre desmunta d'un cop i per sempre que cap persona pugui realment dir que Carles Puigdemont treballa per la independència. És impossible defensar-ho amb aquest llibre. Per tant, tot el que penja d'ell, tots els partits que li han posat, CUP, PDeCAT, ERC, les associacions que l'han recolzat, Òmnium i ANC, i els CDRs, els mitjans de comunicació que l'han recolzat i els grupuscles que no diuen que treballa pels espanyols, és a dir, tot el que no és la resistència independentista catalana, Directe 68, Ràdio Edir en Ràdio Catalunya Universal, tot treballa per Espanya per matar la independència com fa anys que venim dient. Per tant, la conclusió és aquesta. Només hi ha matar la independència seguint el procés, ja ho heu vist, el procés és una manera de matar la independència, igual que el Quebec, el País Basc, Escòcia o Irlanda, o obrir els ulls, cosa que ja no podeu decidir perquè ja som milers que sabem la veritat, desmuntar els traïdors, apuntar-vos massivament a Directe 68 i declarar la independència. Us hi esperem a tots. Us deixo amb la carta de la victòria segura. David, t'agraeixo particularment l'esforç que has fet en llegir el llibre de Puigdemont sabent per endavant que seria una lectura feixuga plena de falsedats i incoherències. Per la meva part, tornar a escoltar el capítol 3 de Radio Edrian on analitzes tota la trajectòria de Carles Puigdemont ha estat un plaer i no tant per la vergonyosa posta en escena tots els actors protagonistes del show de Truman, com és en Carles Puigdemont. Ha estat un plaer fixar conceptes i situacions que, degut a tanta informació en general que ens ofereixes a Radio Edrian, m'havien passat desapercebuts. Per exemple, és sorprenent com un episodi de la seva trajectòria pot definir per si sol l'estratègia d'infiltració utilitzada per l'estat espanyol en les cúpules de partits i en possibles i futurs mandataris del govern de Catalunya. El teu anàlisi a la ràdio descriu un seguit d'evidències des de que l'any 2004, quan en Puigdemont fundà el diari en anglès Catalonia Today amb Stephen Burgen. Però particularment, és a dir, crec que la circumstància més forçada, artificial i, per tant, més reveladora de que tot és un engany, és quan el juliol del 2015 alguns mitjans de comunicació anuncien que l'alcalde de Girona liderarà una candidatura de consens per presidir l'Associació de Municipis per la Independència, l'AMI, i ho fa pocs mesos abans de les eleccions al Parlament del 27 de setembre. Torno a escoltar el fragment de Radio Edrian i t'escolto que en aquelles eleccions de l'AMI es va anticipar aquell mateix juliol amb la dimissió del seu president Josep Maria Vila de Badal, el qual va al·legar que volia deixar la política. És a dir, contràriament al que va passar uns mesos després apareixent a les llistes de Junts pel Sí. Però el més flagrant és que després va anar a parar al Consell Nacional del Partit Demòcrata, és a dir, per més inri, es va incorporar a un òrgan de govern d'un partit. En definitiva, dues accions, res més lluny d'algú que dimiteix elegant que vol deixar la política. Realment, David, gràcies a la teva investigació has posat en evidència un dels fets inqüestionables d'aquesta gran farsa. Puigdemont havia de fer currículum i donar imatge d'independentista, i ho va fer pujant a la presidència de l'AMI directament, sense passar per una vicepresidència, que són les passes habituals. Però, esclar, es necessitava alguna justificació, algun encàrrec precedent pròxim a l'independentisme que reafirmés un tarannà actiu en aquest sentit. En resum, aconsegueix el càrrec d'alcalde de Girona amb calçador i presideix aquesta associació de municipis per la independència amb calçador també. Tot ben enfocat a assolir la presidència del govern de Catalunya. Ara només mancava treure brilló a les sabates i això també estava previst quan tothom va acabar dient «Ui, en Puigdemont és de...» pedigrí, com no Mas, que mai ha sigut independentista.
Aquesta era la intenció, netejar el processisme de qualsevol qüestionament que posés en dubte que tota la moguda del procés tenia una veritable finalitat, la independència, i que un col·lectiu independentista estigués satisfet i convençut de que havia pujat a president de Catalunya un autèntic, en majúscula, independentista. Quina repugnància sento i quina pena sento pel nostre poble enganyat tan traïdorament. Però quina satisfacció em dona haver pogut resoldre, gràcies a la teva lluita i investigació, la veritable raó per la qual mai s'acaba assolint la independència. Espero tant com puguem ser independents, però el que sí que tinc clar és que mai més serem ignorants. Victòria segura. Estem entrant en un moment on les coses es poden accelerar. Hem trencat la censura dels mitjans. Us agraeixo haver estat amb nosaltres fora de dia i en un format complex, complex també per fer-ho. M'he hagut de llegir aquest llibre en un parell de dies, des de la repugnància que em produeix cada nova traïció, cada omissió, cada dolor ocult en una traïció a tants milions de catalans. Però era una cosa que s'havia de fer, no ha quedat perfecta, però s'havia de fer. Us esperem a tots. Obriu els ulls, obriu els cors. Estem guanyant i guanyarem. Visca Catalunya lliure! Aquest ha estat un capítol més de la resistència independentista catalana des de Ràdio Adrián. I recorda que pots seguir-nos per les xarxes socials, tant al Facebook, al YouTube, al compte del Twitter, a l'Instagram. Per nosaltres la D és la determinació de fer justícia als nostres fills, que els mereixen ser lliures, i als 300 anys que els precedeixen. La I és informació. Ens els coneixem tots. Ens els coneixíem abans i ens els coneixem de 4 anys de lluita molt dura. La R és el nostre relat. Nosaltres no estem ara per fer dretes ni esquerres, ni per fer res que no sigui destapar l'engany immens que és el procés, declarar la independència i llavors tots junts fer un dels millors països del món, més net, més just i socialment més avançat. La E és la nostra estratègia. Que jo sàpiga, no hi ha altra manera de tombar un règim totalitari com és la Catalunya espanyola autonòmica, processista, que ajuntar persones molt valuoses que han estat reprimides per aquest règim precisament perquè no s'han plegat aquesta màfia. La C és Catalunya, que no requereix més explicació. La T és el talent i el treball del nostre team, que vol dir equip. Per tant, la E és la nostra ètica i la nostra èpica, i que l'èpica dels que han estat represaliats, no han tingut carrera política, no han tingut carrera econòmica, o els que ens vam animar a fer una vaga de fam i vam ser represaliats. I ens diem 68 perquè 68 escons són els que calen per poder-ho fer. I com que nosaltres sí creiem que som prou, sí que creiem que ho podem fer, i sabem que la via unilateral és l'única, i sí que estem preparats i sí que ho volem fer, doncs nosaltres anirem directe a tenir el 68 i la declararem.